El passat diumenge, l'església parroquial de Casserres va acollir el concert de Nadal amb la Coral Jove i la Coral Sant Bartomeu, a més de l'agrupament La Lira de Viladecans, que van oferir un repertori molt variat de temes clàssics, però també de grups com Lacs amb Busto o Lluís Llach. L'església es va omplir de persones que van gaudir del concert que estava adherit al Dia Mundial del Cant Coral, que es va celebrar el dia 11 de desembre, i també a un acte més de la Marató de Televisió de Catalunya. Per aquest motiu es va sortejar una panera plena de productes. Al final, les cançons més de Nadal van acomiadar la jornada musical, on es va desitjar també un bon any per tothom. Bon Nadal a tothom. Bon Nadal.